Hem recorregut tot Catalunya descobrint les seves denominacions d'origen i avui tanquem el cercle amb la que les uneix a totes. Benvinguts al 9è capítol del nostre vi. Avui parlem de l'ADO Catalunya. L'ADO Catalunya, com diu el seu nom, és una denominació d'origen. En el cas de l'ADO Catalunya, doncs el seu àmbit està bàsicament sobreposat a les zones on tradicionalment hi havia hagut vinya a Catalunya. No? Al final és un model que neix d'inspiració, copiant una mica el model francès, que és el model que està extès al món, no? I vindria a ser com el Bordeus, el Gran Bordeus o la Gran Borgonya, no? Aquest marc més ampli que permet que cellers que estan en diferents zones d'aquesta denominació d'origen puguin barrejar els seus raïms o puguin barrejar els seus vins per donar, diguem-ne, més llibertat i més possibilitats de fer determinades tipologies de vins. Aquesta llibertat ha estat la clau per fer que en aquests 25 anys l'ADO Catalunya s'hagi convertit en una de les més rellevants tant aquí com a l'exterior. En aquell moment, fa 25 anys, es va avançar a nivell espanyol, com a mínim, a realment donar un marc legal, un marc normatiu a una realitat, no? Perquè realment existia aquest àmbit geogràfic que era Catalunya i que enteníem que tenia aquestes possibilitats, no? Per tant, de projectar-los al món, per tant, de tindre el típic determinats copatges, no? Que acabes comprant unes varietats de raïm en una zona i unes altres varietats en una altra i poder fer aquest tipus de copatges, no? I jo crec que aquí va ser un encert el tema de fer una denominació d'origen. Hi va haver molt de temps el dubte de si fer un IGP o un IGP, que és un tema que m'agrada, aprofitarem l'entrevista també per explicar-ho, però jo crec que també hem de saber que les IGPs no tenen l'obligació que el 100% del raïm sigui d'aquesta zona i per tant aquí els pagesos hi perdíem. Les IGPs em sembla que el límit era el 15%, tenim un límit del 15%, que si tu deixes que hi hagi el 15% ja no saps més si és el 15, si és el 25 o el 35. Aquí no, aquí això és una denominació d'origen i per tant cada litro de vi amb ADO Catalunya prové de vinyes de Catalunya, no? Quin és l'àmbit? Catalunya. Catalunya, zona vitivinícola, no? Però darrere d'aquest segell hi ha un objectiu molt clar, protegir i donar valor a la feina dels viticultors. En fons, les denominacions d'origen sempre neixen com una protecció per la gent que en aquella zona són, diguéssim, la vàlvula més feble, que són els viticultors. O sigui, al final, les denominacions d'origen és la marca dels viticultors. És el que permet que els viticultors puguin continuar vivint, que puguin continuar guanyant-se la vida fent raïm, fent vi. Per què? Doncs perquè, si no, al final, el més senzill és, barcos amunt, barcos avall, jo embotello. Això ja havia passat històricament als anys 50, als anys 60, als anys 50 no tant, perquè en aquest país hi havia l'autarquia i no funcionava res. Però als anys 60 això ja havia passat. O sigui, es consumia molt més vi i precisament en aquell moment moltes de les ADOs tradicionals van rebre un impuls des del meu punt de vista que ser encara més potent, perquè al final era l'única protecció, o continua sent a dia d'avui l'única protecció que tenim els viticultors. Si realment volem que els viticultors, que el paisatge continuï en mans de petites famílies, de l'esquema clàssic que hi ha hagut els últims 500 anys en aquest país, o 1.000 anys, ja no sé exactament quants anys són, és aquest. Per què? Perquè és l'únic que permet que una part dels beneficis d'aquesta ampolla que es ven en qualsevol lloc del món acabin revertint a la vinya. Una feina que mira endavant i que ha fet que l'ADO Catalunya sigui una denominació flexible i amb molt de futur. El repte futur, que dèiem, avançar en sostenibilitat, avançar amb tots els temes d'innovació, que aquest també és un dels temes importants, no? I després, a veure, nosaltres sí que a nivell d'ADO Catalunya sí que hem fet avançar algunes qüestions més determinades, no? Vam crear, per exemple, el Catalunya Vinyaró, que era la figura del viticultor elaborador, però també perquè també dins de la pròpia denominació d'origen, amb cellers molt grans, amb cellers petits i amb cellers molt, molt petits, diguem-ho així, convivien realitats molt diferents. Llavors, per donar-li, perquè la gent pugui realment diferenciar-se i poder explicar què és el que fa ell, clarament també van fer una figura que fos molt clara, que fos molt senzilla i que realment identifiqués aquesta figura del viticultor que s'elabora el seu propi vi, però únicament de les seves vinyes i totalment o parcialment, però de les seves vinyes sempre, no? Jo que puc dir és que en aquests moments, i una cosa que quasi que sí que posaria la mà al foc, és que si tria un dia a Catalunya segurament estarà triant una de les relacions qualitat-preu millors del món. I aquesta és l'essència. 25 anys donant veu a la vinya, defensant els viticultors i donant a conèixer al món
el vi català. I si a fora l'estimem, nosaltres també ho hem de fer, perquè és el nostre vi. Salut!